molt cansat, però a veure si el cafè crema o no. Avui no. Realment avui, des que m'he despertat fins que he sortit de l'estudi, he estat en modo automàtico totalment, però bueno, ara me pongo les piles. Vale, Eda, vine amb el Mimone. Ara a buscar els cascos de ceràmica. Vull anar al gym, he d'anar al Sono Pro a fer un examen de DJ i després a casa a l'Oli a un sopar. 5 cositas! I les he de fer totes avui. A ver, este coach, no sé cómo me cortó el pelo. A veure, estic ara mateix en un moment de la meva vida que espero que s'acabi ben d'hora perquè no menjo mai a casa. Sempre bandejitas d'aquestes, l'odio. Guapo! Perché forse qualcosa tra i denti. No tens res, L'hai fatto apposta. no tens res. Però és que et veus molt guapo, així. Per ridorazione ora. No! No té la transició. Vale, els auriculars ja els he trobat. La classe de ceràmica estava tancada, però estava oberta al Swap Plus. Tot el rato busco el sol per optimitzar la ruta al 100% i estar caminant i ficant-me moreno al mateix temps. Els cascos ja els tinc, estic a Gràcia, són les 3:30, quasi 4, i a les 6 tinc l'examen de DJ al Sono Pro. Em donarà bàsicament per anar al jacuzzi i ja està. Però bueno, farem el que puguem al gimnàs. Avui he dormit 4 hores, es nota. Fa una calor que flipes, vull que arribi ja l'estiu. Estic arribant al gimnàs, tinc temps per fer un múscul. Quin faré? Quin faré? Bienvenido al club. Bueno, ja he fet com a 30 minuts de gimnàs, així que al jacuzzi! Ja em sento com si hagués renascut bàsicament a les 6 de la tarda quasi, però bueno, està tot fet, crec. Només falta Sono Pro, així que vamos a ello. Estéreo, como se le dice así coloquialmente, ¿vale? Ai. Bueno, popos. Sembla raro, però se m'ha oblidat de gravar. Però bueno, el dia s'ha fet molt llarg. He començat a gravar el vlog a les 2, Vull dir, ja són les 11 i pico, però bueno, he trobat una taula. Això estic bastant content. El sopar a casa l'ha anat bé. I com el vlog s'ha fet una mica curt, el que he pensat és que puc explicar el que em va passar ahir, xaval, que va ser molt fort. Avui he agafat la línia blava per tornar cap a casa, perquè la línia vermella ahir em va fer una mica de por, perquè 2 senyors em van intentar robar. Jo tenia la motxilla una miqueta oberta, vull dir, bueno, no passa res, un despiste, i estaven com tot el rato que s'apropaven, hi havia un sentat davant meu, un sentat al meu costat, i tot el rato com que se m'anava apropant, i jo al principi anava com tan cansat, que era en plan, ai, da igual, jo què sé, saps? Ell també va cansat, suda. Però no, la qüestió és que m'intentaven robar. Llavors, clar, m'aixeco a una parada abans, pensant, bueno, me he dado cuenta, no me sigáis, però s'aixequen ells també. I lo típic, que un se fica com al darrere i l'altre que una mica com al costat. I jo com apretant ja el botó perquè s'obrís la porta, encara no havia parat el metro. Tot això s'aixeca un tercer. I fa, no, ven conmigo, no sé què, que estos están intentando robar. I jo, vale. I faig, vengo contigo, i fa, ¿cómo te llamas? I jo, Max. I faig, tu? I fa, jo no sé què, ni me'n recordo. I fa, però te fies de mi, no? I jo,
si em dius això, col·lega, no me'n fio gens. Y fa, por favor, fíjate, porque si ahora me dices que no, me rayo, porque es que estos te intentan robar, no sé qué. Y ahora es que yo flipo, porque tengo ganas de pegar a alguien, y si te roban, yo los pego. Y yo, bueno, hombre, tampoco hace falta que nos pongamos así, no sé qué, no sé cuántos. I fa, ja. I tot el rato com que mirant com cap als que m'havien intentat com robar al principi, que jo, en veritat, sí, que crec que m'intentaven robar com 100%. Però bueno, llavors de tot això, el tio em comença a dir, tipo, vale, tú, solo una cosa te pido, un piti tienes? I jo, no. I fa, a ver, i com que comença com a mirar com mig la motxilla i tal, tipo, com molt sutil, saps? Però més incòmode potser que amb els altres, perquè havia com creat una connexió, saps, amb aquell tio. I jo, bueno, senyor, me tengo que ir. Llavors, com que comença a accelerar una mica el pas, perquè venen els dos, com que m'havien intentat atracar a mi, a parlar amb ell, s'apliquen com que jo pensava, en plan, aquests dos s'apagaran, però no, igual. S'apliquen a parlar com així, com una miqueta de mala manera. He parat perquè és el meu primer vlog i encara fa vergonya. Tot això, jo començo com a accelerar una miqueta i el tio, niño! I jo com, joder, tinc 27 anys. Fa, niño! Jo no em volia girar i fa un piti, por favor. I jo, joder, que no tinc un piti, col·lega. I em vaig anar. I això és com la història de com van intentar robar com 2 vegades en menys de 5 minuts i com no ho van aconseguir, I clar, jo també feia el tio que ell feia. Que tranquilo, que conmigo no te van a robar, Jo pensava, chaval, te meriendo a ti i amb aquells 2 per començar, però bueno, no passa nada. Estoy a salvo, una mica cagat perquè he agafat una altra línia de metro avui, però bueno, no passa res. I me'n vaig a casa i dono per finalitzat el primer vlog, que bueno, jo no estic molt content de com m'ha acabat, però bueno. Chao, popus, nos vemos otro día que estigui més guapo. Jo, ara estic superguapo, podria com començar el vlog ara, però bueno, ciao. Et diu una cosa, jo no me'n recordava lo difícil que és gravar pel carrer, però bueno, vaig a fer un pequeño update.